Dissabte 26 d'octubre, mos trobam a Petra. Hem vengut a viure la seva fira i mostra, que ja fa un grapat d'anys que fa, però en guany hi ha un canvi. Se fa d'hora baixa i li han canviat de nom. O al manco li han posat un nom. Petra Fest. Això és el que podrem veure els propers 27 minuts. Aquesta fira, aquesta mostra d'empresa, aquest Petra Fest, de com ha anat i, m'ho diran, aquest canvi de dia i hora, ben com els hi ha anat. Així que vinga, benvinguts a Petra. És obligat per saber lo que dona de si aquest Petra Fest serrar en sols que ho han tocat de primera mà. En nosaltres tenim en Joan, tenim en Petra, començarem amb ella. L'associació Serra Mamerra, evidentment, és la que organitza aquest sarau. Però què més feis a Serra Mamerra? Serra Mamerra és una associació que té molt d'anys i durant tots aquests anys hem anat fent moltíssimes activitats. De fet, se divideix en seccions per por amor distribuir un poquet i, per exemple, tenim la part d'excursionisme, la secció d'esplai, que organitzant campaments i activitats per infants i joves, la secció de revista, també tenim una revista, i després l'anada de Son Serra en carro, que la feim a final d'estiu, aquesta fira, i llavors la televisió de Petra. Quasi res. Joan, anem a veure. Aquesta fira d'avui ha sofert un canvi, vull dir, per primera vegada se diu Petra Fest, per primera vegada d'en Sora Baixa. Conta-mos quins són els canvis i què queda de l'antiga mostra d'empreses. Bueno, se diu Petra Fest, que ve a ser el logo, però és la 34 Mostra d'Art i Empresa, el que li varen posar que el logo de Petra Fest, perquè també, com que fèiem el canvi dels diumenges, que ho fèiem en diumenge, en passat era dissabte, i per què en passat era dissabte? Perquè per aquí hi ha una tendència, que molt de pobles també hi passen, la gent també s'estima més anar de vespre que no a les 10 de matí que tenen son, molts, i és això. I per això s'ha fet aquest canvi. I també s'ha fet el canvi de lloc, perquè antes se feia el carrer Ample, ara se fa aquest carrer que estem aquí, que és el carrer del Sol, tirant cap a les places, l'estació Vea, que és el centre d'art, llavors hi ha Stardeo, i ball obert, ball en línia, ball de lotets a la plaça, banda de música, swing, la patrucada de Petra també farà una actuació final de les 12 de vespre, o les 11 i mitja, per les 12 acabar. Hi ha les xerimies, que ara n'hi ha amb les autoritats a donar la volta a la fira. Què t'ha pres? Quasi res, ja n'hi ha. Perquè hem de dir una cosa, Petra, que aquest canvi fa que a l'hora baixa la gent ja li agrada més escoltar música, seure-se, prendre una copa, i això fa que l'ambient, no sé si millor o pitjor, però canvia totalment. Sí. Canvia totalment, perquè és per això precisament que ens varen decidir fer aquest canvi, perquè ens hem donat compte que en els darrers anys hi ha més tendència a fer les fires d'hora baixa vespre i per adaptar-nos en els temps actuals, que veiem que el que a la gent li agrada i demana, hem fet aquest canvi. Que també, en Joan no ens ho ha comentat, però també heu pensat en els nins, perquè és important, perquè les famílies sempre van en els nins per tot. Sí. Sí, per això també hi ha activitats infantils i un horari que hi pot anar tothom de totes les edats, perquè a les 5 de l'hora baixa és una bona hora pels infants i fins a les 12 del vespre per la gent jove. Una mescla de fira, paradetes, artesans, mostra d'empresa
i també cultura, perquè crec que no és que acabis vespre amb això, però si part del vespre hi ha una obra de teatre també. Sí, a les 8:30, crec que és a les 8:30, hi ha una obra de teatre que està dins el marc de tota aquesta fira. Cultura, pues cultura molta, perquè tenim, com ja havia dit antes, el centre d'art que hi ha allà. No sé si vos heu fixat que hi ha a la plaça de Constitució, davant l'estació Vea, hi ha una estructura de belles arts, que hi ha un quadre que estan fets amb una tècnica de prova bord. Cap de curtir. Quan van dir, prova bord, dic frem matances, van dir no, són quadres. Són quadres. Després hi ha aquesta de Núria Bosch, aquesta Hall del Teatre, que també és una meravella. I, en fi, tenim una sort de tenir moltes associacions al poble de Petra que vos donen una ajuda molt grossa per la fira. Idò, enhorabona per aquesta 34a mostra d'empresa i per aquest primer Petra fet d'hora baixa. Gràcies, Joan, i enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Gràcies, Petra, i enhorabona. Gràcies, vosaltres. I ara ens trobem amb en Salvador Femenies, es Batla, estem a la plaça... Com se diu aquesta plaça, Batla? Ramon Llull. Ai, memòria, m'ho acabava de dir. Que tenim a darrere gent molt jove, però molt jove, fent ball de bot. Això vol dir que hi ha cantera. Home, clar, hi ha cantera, jo hi tenc dos nets, tenc una neta d'un any i mig i un que té dos i mig, i ara han engronçat un poc les anques. Sí, però... home, ja encara no van ben coordinats en aquestes edats. Per cert, hem xerrat amb en Joan i en na Petra, ja mos han dit un poquet tots els canvis que s'ofreix en guany la fira, però és necessari a vegades fer canvis i aquest supos que l'heu fet pensant que serà positiu. Claro, això era ja feia 34 anys que se feia la fira d'art i mostra, s'havia perdut un poc l'essència del que era l'art i mostra de molta gent que es posava de Petra, fusters, sobretot fusters, ferrers, i jo s'havia perdut un poc i van dir, mira, o renovar-se o morir. S'ha fet un gran canvi, inclús s'ha canviat el puesto, inclús s'ha canviat el dia. Per tant, jo crec que és un assaig perquè la gent, al moment, estem molt respectat fins a la mínima, fins a les dues, no se sabia si se suspendria o no, però al final s'ha posat en marxa, crec que serà un precedent, que començarem l'any 2024 amb un bon precedent, jo crec que això ja serà per l'any que ve, ja serà una cosa consolidada. Efectivament, et parla molt a parlar del temps meteorològic, recordareu que dissabte passat fins al migdia va caure el que no has descrit, però això s'ha arreglat i la gent s'anima, tot d'una. Ja ho veig, nosaltres hem pareixut que la gent ha sortit de baix de les pedres perquè a les 4 no hi havia un ànima. I ara, bé, a partir de les 6, ja veus una gent ara per la plaça i ara que farà un poquet de fosc, ja tenim preparada tota la il·luminació i tota la novetat que hi ha, ball de línia, un tardeo allà amb en Juan Campos, i ja veus l'home no va informat, això és segur. És important tenir gent darrere, com pugui ser per un costat en Tomi Ferragut, per una altra associació Serra Mamerra, sí, per poder tenir això en marxa. Claro, això és super necessari, tenir un contacte com en Tomi Bestard, en Tomi Ferragut és un altre. En Ferragut també és una persona que té molt de contactes i ha mogut molt de fils, i ara també en estat de vins que hi haurà més tard, jo suposo que se coneixerà, que se corre, ara torna a agafar força i jo crec que se consolidarà ja fins per l'any que ve. Serra Mamerra organitzant i l'Ajuntament i també mos consta que el Consell de Mallorca patrocinant aquesta... Però ha vingut el Consell de Mallorca, mos ha patrocinat, mos donarà una subvenció, i nosaltres podem acabar de fer-ho. Jo crec que serà un èxit ja sense precedents. Es va canviar la fira i es va canviar el format. Valda, senyor Femenies, moltíssimes gràcies. A vostres. I enhorabona. A vostres, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Au. I ara fem una petita aturada en el carrer dels Caparrots de Can Oms, en la parròquia a darrere nosaltres, i ja hem fet ball en línia per parlar de Caix i Fang. Ja fa unes setmanes, Bolodem, ha començat ja el moment que heu de pensar a quins regals heu de fer per Nadal, si sou empreses, si sou privats, si sou particulars, cistelles, paneres, torrons, de tot.
no us oblideu de Caixifan. Us trobareu informació en els seus diferents caix de Palma, en el polígon de Sant Castelló, a Can Picafort, a Manacor i a Inca. I també a qualsevol supermercat Bip Bip de Mallorca trobareu el catàleg i sabreu què podeu comprar. Així que vinga, anem a veure l'espot i continuem amb aquest Petrafest. Caixifa, el teu caix de confiança no deixa de renovar-se i adaptar-se a tu. Ens tens ben a prop, a Palma, Inca, Manacor i Can Picafort. Ara que s'apropen les festes, ja pots cercar i elegir les teves paneres, lots o regals de Nadal. Tenim disponible el catàleg de regals, els nostres centres caix, a la web i els 60 supermercats Bip Bip repartits per tota Mallorca. Amb la garantia del grup IFA. Un dels espectacles que pot gaudir la gent que ha visitat aquest Petrafest és diferent dit jockeys. I nosaltres ens hem trobat un que de les 5 i mitja a les 9 la gent el pot gaudir, i molt, perquè és el mític Joan Campos. Evidentment, s'ha de tenir certa edat per haver viscut aquell Joan Campos quan era jove, però tota una vida dedicada a pinxar Joan. Sí. Com és això? Jo, a vegades m'ho demana. L'altre dia un companyero vostre m'ho demanava, què és el que menys t'agrada d'anar a fer feina? Dic, les hores. Les hores d'estar, d'arribar, jo duc una hora aquí, encantat. Després me'n vaig a cap de mitja hora o tres quarts. Si fa feina a Port Mónica durant tres hores, però imagina't, tot el preparatiu que he fet i mira com estic. El que passa que són paraules que jo em prei moltíssim, que és estimar la feina que fas. Jo he tingut una botiga de música 36 anys, una, l'altra 4, l'altra 2. Si tu no estimes la teva feina, no aclararan res. No pots arribar enlloc. Enlloc. I controla-te. Controla-te. T'has de controlar. Sí. Sobretot quan eres jove. Sí, moltíssim. Però escolta, jo també li dic, la gent, si no me coneix, no pots xerrar. Jo dut 50 anys casat en la mateixa. En la mateixa estic. Això té molt de valor, perquè és que tenim una edat, hem viscut aquella època, especialment de la discoteca Kiss, a la platja de Palma, amb en Joan amb 20 i pocs anys, amb molt més peldes que té ara, sí. I Déu-n'hi-do, i segueix, com deia, en la mateixa dona. Anem a veure. Per què t'ha enganxat tant aquesta feina? Perquè, clar, ja no direm l'edat que tens, però estàs més a prop dels 70 que dels 60. Jo tinc ara 68, va néixer el 56. S'han de ser neus. Jo crec que me varen batiar amb tanta neu, van dir aquest... Mem, ho he dit abans, t'ha d'agradar molt. Jo tinc escola dels meus germans majors, qualque cunyat, hi ha gent d'aquesta, que me va ajudar molt. I jo, pues claro, als anys 50 hi havia una música, record lo d'Escabaló, ja sé, no te'n posen recorda mai, sí que me'n record. I del duo Dinàmico, i de tota aquella música que hi havia, i el que ja tenien els nostres pares, perquè aquí meua hi havia tocar discos, hi havia el famós pick-up aquell, sí. I ja hi havia música, i un disco se parava sencer, sí. Després d'anar a la volta i l'altre que ara, i tot. I tu els menjaves, i era un nen petit, amb un parell d'anys, ja va veure la música, mira que tinc, són germà de nou, i els altres, sí, un qualcun li girada la música lògicament, però a mi és que me va enganxar, jo m'aprenia set lletres, me posava un son d'arbitre, les aprenia en anglès, que no sabia el que deia. Però deia, no, escolta, no sabia què deien set lletres, però els aprenia, i ara ja ho sé. Joan, avui hem de dir una cosa, que supos que dos anar posant coses més modernes, però la música dels anys 80, jove, que gent jove de 20 i 30 anys, li encanta la música dels anys 80. Varen viure la millor època de la música, com a mínim, per ballar? Sí, sí, sense cap dubte. La part de 70, que al final de 70 són boníssims, boníssims. El 80 és la base de la música actual. No emprearé... Bé, sí que l'emprearé. Robar. S'ha robat tot del 80 i part del 70. Claro, ara també fan versions del 90 i del 2000. I tu m'has xerrat de música actual. Jo port latino. Fa 15 anys se va parar de moda del tiburón. Ahí està, se la lleva el tiburón.
i aquell azul, com no sé què, en crespo aquest. I aquesta música se va parar de moda i la paraula no passava res, perquè era latina. Ah, bueno, mira, han duit el sud-americà en latino. I ara tornava latino, amb en Sebastián Yatra, en Karol G, etcètera, etcètera. I la gent confon el latino que és en son reggaeton. Anava a dir una paraulota, però no la diré. Que no és el mateix. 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 La música llatina de reggaeton. Malament una sigui de l'altra. I jo poso música nova. Jo poso na Carpenter, que és un número dels Estats Units, segons on som, la poso. Jo demà tenc un cumpleaños i m'han demanat una llista de coses i la meitat no les coneixia. No, és que era música nova. La vaig mirar, la vaig escoltar. Moltes tenen allò de Sarrel, dona't Sarrel, dels 80s o 90s. Sí, però m'han passat cançons noves boníssimes, m'han agradat molt. A mi la música m'agrada tota, hasta la dolenta que n'hi ha molta. Dins aquesta fira i dins una d'aquestes paradetes de les que volen parlar molt han trobat en Acati, no és que ella sigui una empresa, perquè ella té la seva feina, però tens una afició que la mostres en el poble, que la mostres en els visitants. Quina és aquesta afició, home? Bueno, aquesta afició, com podeu veure, faig xupeteros, que són pels bebès, faig bufos, pulseres, bosses, i poc més. Sí, sí. Que, quan va començar aquesta corolla? Bueno, fa damunt uns 2 anys. Sí, vaig començar... Relativament jove, idò, aquesta afició. Sí, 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 exacte. Sí, vaig començar només per xupeteros i, bueno, m'he anat animant bastant i he començat a fer tot el demés. De tota manera, ja s'ha de tenir una manya especial. Vull dir, tu fa 4 anys ja devies saber fer qualque cosa amb les mans, perquè jo me poso d'això... i tindré 120 anys encara no en sabré. Sí, bueno, tinc un poquet d'experiència, gràcies a Déu. Vaig que aprendre un poquet de ma mare, a cosir, i bueno... Ja hi havia una base. Sí, un poquet, un poquet, sí. Per tant, l'any passat ja participares en aquesta mostra d'empresa? Sí, vaig participar. Sí. Què te pareix aquest canvi d'horari? Bueno, jo crec que anirà bé. Crec que sí, perquè antes només era el carrer Ample i ara hem volgut allargar un poquet fins a la plaça i crec que és una volta guapa. I tu, a part de mostrar el teu producte, si en vens qualcun millor i sempre farem un duret, estar aquí fas poble, que això sempre també és important. Exacte, sí, hem d'animar en el poble, sí, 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 hem de fer costat. Molt bé, Cati, idò, enhorabona, per cert, perquè tens clientela jove per aquí. Sí, sí, s'animen, sí, la gent està animada, gràcies a Déu està animada. Molt bé, idò, gràcies, Cati, i bona fira. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Ara mos han trobat Anabel i altres més per aquí, que sou de la coral de Petra. De Petra. Entenem que sou una coral que el que feis és cantar. De la tercera edat. Sí, Cantar molt sovint durant l'any, perquè sortiu molt a cantar. A cantar, sí, 3 o 4 vegades en l'any. Sí. Tan sols a Petra o sortiu a fora? No, sortim a fora. Sí, eh? Sí. O fer qualque viatget i tot. Encara no, perquè fa poc temps que l'hem muntada. Tot arribarà. Sí. He sentit per aquí que encara no heu fet d'obbes. Supos que precisament avui aquí el que esteu fent és recaptar d'obbes per la coral, és així? Mana? El que feis avui precisament que és vendre bunyols és per la coral. Hem fet panades, hem fet coques, tot per la coral, per veure si arribarem un parell de d'obbes. Amén, sirva. I podré fer aquest primer viatge. I podré fer un viatge fora. Quan sou? Quan sou? Som, me parell, no vull dir malament, però devem ser una 20 o 27. Més m'ho diuen per aquí, més m'ho diuen. A prop de 30 o 40, bé. I supos que homes i dones, no és vera? Sí, homes i dones. Ah. Aquí perquè hi ha gent que vol xerrar a tothom. Vull dir, quan t'han dit, han d'entrevistar, ningú volia. Ja tothom ha de deixar seva. Parell mentida.
Mem, qui ha fet la fórmula d'aquest bunyol? N'Antònia Rosselló. Sí. Riera Rosselló. Perfecte. Riera Montroig. Ah, perfecte. No sé com acabarà això. Quan partiguin segurament s'abaniran, però bé, nosaltres en sortirem. Bé, a part de bunyols, què més estàu fent, Mem? Com no t'ho dic. Panades, coques de verdura, sí. Crets... Bueno, un poquet de tot, eh? Un poquet de tot, en fet. I el quilo de bunyols, a quant el veneu? A 18 euros. A 18 euros. No ho sap, de veu. Idò, veu, anem a veure. És el primer pic que participeu en aquesta festa? Per a Nadal. No, en aquesta, la fira. Sí, no, l'any passat. L'any passat també. L'any passat, sí. És que jo fa molt poc temps que he estat, només fa un any. No, però vos heu explicat la mare bé. Entre totes, mos heu aclarit. Res, bona festa. Molt bé, i moltes gràcies d'haver vengut. No, faltaria bé. No hem de menjar qualcona, eh? Si no, si són bons, ara quantes càmeres tanqui sa càmera, nosaltres menjarem. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres, eh? Adéu. Ara hem vengut en el pati de les escoles velles, precisament on ja fa uns anys l'Ajuntament té la seva seu, i estem nosaltres amb Pilar Oliver, de les bodegues Miquel Oliver, que ens parlarà, evidentment, de les bodegues, sí, però també del que tenim en aquest pati, perquè m'agrada molt. Què estàu fent avui aquí? Pues, bueno, anava a dir una novedat. És una novedat el format de la festa, perquè el Pedrafesta és la primera vegada, diguem que és un format que diguem, han donat un rejuvenament a el que era la mostra d'art i empresa de Petra. I una de les activitats que ja fèiem abans i que seguim fent ara, com tu has dit, a les escoles, en el pati de les escoles velles, és aquest tas de vins, on estiguin representades bodegues d'Esplai Llevant, de la denominació d'origen d'Esplai Llevant, i també, diguem, les tres bodegues, diguem, del poble de Petra, que com a producte local, com a elaboradors del poble, hi hem de ser. És a dir, trobam la representant de la denominació d'origen Pla i Llevant i, de fet, malament no estiguin dins aquesta D.O. els productors del poble. Les bodegues de Petra. Correcte. I compte-mos, evidentment, un tast de vins, però com ho feis? Com ho organitzeu? Primer ho fa un, després una altra bodega, totes a la vegada? Bueno, nosaltres el que intentem explicar en el visitant és que saps que una miqueta d'ordre, perquè hi ha molt de vins per tastar. Si simplement vas fent una taula i vas i s'altre, i s'altre, i s'altre, sense una mica de criteri, la veritat és que després no tastes, sinó el que fas és beure, i no és la finalitat d'un tast de vins. Sí que els indi... Bueno, recomanant primer, per exemple, fer una volta de tastar Jump Vin Blinds, i després fer una volta tastant Jump Vins Negres, i després acabar, per exemple, amb un tast de vins rosats, perquè sempre tenim com en ment que el criteri de tota la vida és primer blanc, després rosat, després negre, i jo propos acabar amb els rosats una mica per refrescar la boca, perquè si acabes amb negres, com que te'n vas, que necessites, i si te'n vas amb un vi jugé i fresc i fruitat, com són els vins rosats, que són superagradables, te'n vas amb la boca com a neta per seguir després un tast a casa teva. I a damunt, un tast de vins en aquest indret tan, tan maco i musicalitzat. Exacte, vull dir, aquí bueno, tindrem també olis, que ara també ho estan preparant, un tast d'olis, tindrem també tast de licors i després la música. Vull dir, a cap i la fi no deixa de ser, diguem, dins un entorn per al poble molt estimat, perquè les escoles bé representa molt en quant a la història del poble, i després pues, combinant tota una sèrie de vessants artístiques com és la música, com són els licors i com són els vins, per suposat. Pilar, moltíssimes gràcies, bon tast de vins i bon Petrafest. Sí, això sempre, bo tot.